Sainu, el meu nom és Francesc Bailón, sóc antropòleg, professor d'arqueonet, escriptor i viatger pel món. I ella és la tuya, que significa la llum del sol, és de la ètnia Halha, de Mongòlia, i ve d'una família nòmada. És cuinera, artesana, dissenyadora de roba i escriptora. La tuya i jo tenim el plaer de presentar-vos un curs inèdit fins ara a Arqueonet en quant a contingut i format. Aquest curs estarà dedicat a Mongòlia, al país de l'etern cel blau. Sabíeu que Mongòlia és la inventora del passaport, del gelat, del paper moneda i del correus postal? Doncs totes aquestes coses i més aprendreu en aquest curs. Aquest curs estarà format per una part tallers d'artesania i escriptura, per una altra de cuina tradicional mongol, i tot això és també amb una introducció a aquest país que per molts encara és força desconegut. Aquest curs es farà durant el mes de novembre, tots els dilluns per la tarda i després dos divendres també per la tarda. Començarem amb una conferència introductòria, on parlarem una mica d'aquest país, de la seva història, de la seva gent. Farem també una mena de tour per conèixer alguns dels indrets més importants de Mongòlia. I ja el següent dilluns el que farem és un taller d'artesania tradicional. En aquest cas, practicarem i aprendrem una tècnica de costura i brodat tradicionals anomenat Zuru Orgoj, que és el que veieu aquí, el que us estic assenyalant. Aquí també us he posat alguns dels objectes que ha fet la tuya, que realment són extraordinaris. I aquí també teniu una imatge de la tuya en el seu hàbitat natural, perquè el cavall és l'animal més important de Mongòlia i tots, absolutament tots els mongols, saben muntar a cavall. Després farem un altre taller dedicat a l'escriptura tradicional mongol. Aprendrem com s'escriu amb aquesta escriptura introduïda per al propi Genghis Khan ja fa 800 anys. I aquí us he posat una imatge d'un present que em va fer la tuya, on m'ho va escriure primer amb el seu alfabet tradicional i després m'ho va traduir al català. A continuació farem un altre taller d'artesania, en aquest cas dedicat a les tabes. Les tabes és un dels jocs més importants dels mongols, forma part de les festes del Nadal com a competició, i primer aprendrem a confeccionar-lo i després també aprendrem a com s'hi juga. Pel que fa referència als tallers de cuina, els farem el 8 i 29 de novembre, per la tarda, a l'espai Barcelona Cuina Natural. Aquí aprendrem, doncs, per exemple, a cuinar la sopa bantan, que és això que veieu aquí, el buz. També tindrem l'oportunitat de tastar el arul, que el portarem de Mongòlia. Òbviament, també la cervesa de Mongòlia, que també és molt important en aquest país. I en el segon taller, ja com a finalització d'aquest curs, doncs aprendrem a cuinar el bitum nogoni, que veieu aquí, el kushunyur, i a part, doncs, per exemple, provarem el famós te mongol. A més, també portarem vodka de Mongòlia i perquè pugueu tastar, doncs, alguns dels productes tradicionals d'aquest país. Esperem que us resulti interessant aquest original seminari, aprofitant sobretot que la tuya vindrà aquesta tardor i estarà 3 mesos amb nosaltres, doncs volem fer aquest taller a Arqueonet, que esperem que sigui del vostre interès. Així doncs, moltíssimes gràcies per la vostra atenció, Bayar La, i fins aviat. Bayar Tai.